La fibra tossenca, Fiber Tossa, patrocina el temps. Aquesta ha estat una setmana ja sí completament típica de primavera, amb estones de sol i també alguns intervals de núvols prims i en temperatures força oscil·lants, i és que les temperatures màximes han variat força i han anat una mica a la baixa, passant dels 25 graus fins als 21 com a vall de les màximes, que han baixat una miqueta. Les mínimes, en canvi, s'han mantingut més estables i han estat al voltant dels 8-10 graus. I per aquesta setmana tindrem una meteorologia molt similar a aquests dies. Serà un temps ben primaveral, però amb diversos fronts de núvols prims que aniran arribant des de al centre de la península ibèrica, però atenció, només per decorar el cel. Doncs aquests núvols no tindran massa potència i no ens deixaran pluges. Les precipitacions quedarien més cap al nord d'Àfrica i també sobre les illes britàniques. Aquí tindríem bonança, solet i temperatures suaus. Així que el dissabte tindrem un dia força assolellat, domini del sol, només alguns núvols prims testimonials. Les temperatures màximes baixaran 2 graus des de divendres, passaran dels 22 de màxima fins als 20. Les mínimes seran fresques i estaran al voltant dels 8 graus. I el diumenge tindrem un temps molt similar en temperatures màximes al voltant dels 20-21 graus i mínimes que es mantindrien igual, potser amb un grau menys arribant al 7. La mar estarà prou tranquil·la amb les onades de fins a 2 metres que aniran disminuint fins als 50 centímetres d'alçada. La temperatura de l'aigua aquests dies estarà al voltant dels 15-16 graus. El vent serà de migjorn i serà suau, tindrà cops màxims d'entre 5 i 10 quilòmetres per hora. Per la setmana vinent es mantindrà aquest temps primaveral en temperatures al voltant dels 20 graus de màxima, les mínimes estaran entre els 7 i els 8 graus i en principi no esperem precipitacions. I avui compartirem aquesta imatge que ens fa arribar en Josep Prim des de la muralla de Tossa amb aquesta àncora i la vila al fons. Recordeu que ens podeu enviar les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a met@laselvatv.cat o també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un bon cap de setmana. Salut! A Fiber Tossa utilitzem la nostra pròpia xarxa de fibra amb velocitats de fins a 1.000 megasimètrics. L'Ajuntament, TV Tossa, hotels, restaurants, comerços, youtubers i influencers ja gaudeixen de l'alta velocitat de la fibra. Disposem de fibra per segones residències per a càmeres de vigilància connectades les 24 hores. Consulta si tens cobertura i contracta ja a partir de només 5 euros al mes. Fiber Tossa. La fibra tossenca ja és aquí.